persona que pregunta per què la persona està en el carrer venent. Doncs, això és la resposta. Hi ha un govern doncs, que ha establert una llei que bueno, no ens permet doncs, trobar feina, no ens permet aconseguir una vida digna com a qualsevol altra persona. I això doncs, ens ha obligat doncs, a fer la venda ambulant. I això per nosaltres és l'activitat més digna per nosaltres, perquè nosaltres som incapaços d'anar a robar, de vendre droga, de demanar limosna, etc. I aquí doncs, trobem molta violència policial també, perquè després d'estar al carrer bueno, ens acusen no, de desordre públic i això, quan s'acumula aquestes detencions, doncs et poden portar al CIE, es poden tornar a deportar. I això doncs, bueno, ens va portar a crear la nostra organització, que és el Sindicat Manté, per només donar suport a aquestes persones que estan treballant al carrer. I a partir d'aquí, veient que no només n'hi ha prou fent reivindicacions, doncs havíem vist com a necessitat de crear una activitat econòmica per poder regularitzar els companys i companyes perquè puguin aconseguir aquells documents que estem demanant al govern, que el govern per nosaltres no necessitem estar esperant que vinguin a ajudar-nos, sinó hem de buscar també crear eines que ens serveix per poder regularitzar la nostra situació. I gràcies a la marca Top Manta, que s'ha creat l'any 2017, bueno, hem pogut regularitzar a moltes persones i ara estem calculant quasi més de 150 persones regularitzades. I això creiem que encara no és suficient perquè hi ha moltíssimes persones que segueixen arribant com a conseqüència del neocolonialisme que està obligant a les persones sortint dels seus països.